Ahir vam trobar aquest porquet que ens el van deixar a l'oficina de Càritas. A Càritas ens passen unes coses molt boniques, també. No només acollim persones que ho estan passant molt malament, sinó que també som testimonis de molta solidaritat. Aquest porquet és la segona vegada que apareix. Va aparèixer el 2018, ple de diners, i ara, com veureu, el porquet posa gener del 2019. Intuïm que és algú que va agafar aquest porquet al gener del 2019, va començar a omplir-lo. L'any passat, per la pandèmia, no va poder venir, però ara, el 2021, malgrat la situació sanitària, ha tornat a aparèixer. Són gestos, són símbols que ens commouen i que, com veieu, ens impressiona. I donem les gràcies a la persona anònima que ha deixat aquest porquet a l'entrada de Plaça Nova i estem a la recerca del seu propietari. Gràcies. Gràcies a totes les persones que col·laboreu.